Ara, veus? Ara el traiem del foc. Un moment, que lamentava això, un moment. Vale. Ara traiem la vedella del foc i la deixem reposar una mica. Deixem-la fer reposar perquè aquest fogó és molt fort, Jo no els tinc tan forts els fogons. Vale. Pots tornar a remenar la cassola aquesta, sisplau, la de terrissa? Ara. Vale. Vale, ja està. Ja s'ha refredat una mica l'oli. Bueno, ja m'ho tinc les tisores ara. Sí, em sembla que estan per allà. Les tisores. Sí, per tallar el fil. Vale, gràcies. Ara, un momentet. Llàstima que sóc esquerrana, noi. Les tisores ara és per tallar el fil. Aquest noi nota, que té força, aquella enfradera. Talla fort, Ja està. Ara